Acabem la temporada de Camí de Vida i ho acabem, com sempre, tinguent entre nosaltres el bisbe Francesc, per fer també una visió general de la nostra església diocesana, de l'església que és a Girona, d'aquest curs i de les perspectives pel curs vinent. Benvingut al seu espai, també, i al nostre de Camí de Vida, senyor bisbe. Gràcies. La primera pregunta, que hem de fer una mica de valoració, heu acabat aquest any aquestes visites pastorals a l'arxiprestat de l'Alt Empordà interior, no? Com valoreu i com han anat també aquestes visites que heu anat fent, mica en mica, no? Aquest cap de setmanes. Sí, cap de setmana i altres dies. L'arxiprestat de l'Alt Empordà, l'arxiprestat de l'Alt Empordà, amb 86 parròquies. Molt grans. Per tant, hem estat molt de temps. Vaig començar abans de la intervenció quirúrgica i he acabat després. He visitat totes les parròquies, per tant, en alguns llocs després de l'Eucaristia, una assemblea amb les persones que participaven en l'Eucaristia, en altres llocs que hi havia consell pastoral o catequistes, també reunions amb ells. Bé, la visita pastoral, que és la visita del bisbe, va molt bé, a mi em va molt bé, per conèixer les persones, els germans i germanes cristians, per veure el treball que es fa, per valorar el que es fa a cada parròquia i per encoratjar, per animar, per veure també els reptes que se'ns plantegen avui i intentar transformar-ho en respostes, és a dir, en oferir pautes després, tant pels preveres, pels diaques, pels laics, per les persones que tenen la responsabilitat a la parròquia. Per això és molt important la visita pastoral. A mi m'ajuda a conèixer realment les parròquies de l'Albisac, però també a les persones també se senten acompanyades pel bisbe, també d'alguna manera estic a prop pel que em vulguin dir, pel que em vulguin preguntar i pel que calgui. És un acte també de proximitat, d'acostar-se, no? Perquè moltes vegades la figura, actualment potser no tant, però abans la figura del bisbe era molt llunyana, no? Sí. Ara també és molt més proper que es fa. Sí, perquè, esclar, participes de l'Eucaristia, després, en molts llocs preparen un sucamull, un pica-pica, pots parlar amb la gent, amb els pobles petits, que hi ha un petit nucli que se n'encarrega de la parròquia, de l'església, i que no hi ha, diguem-ne, institucions com el Consell Pastoral o altres, després de l'Eucaristia, fem una reunió allà mateix a l'església. Una assemblea, es queda les persones que volen, sempre la majoria. Jo els hi ofereixo una informació breu de la situació del bisbat, tal com la veig. Ells em fan algunes preguntes, sobretot preocupats com quedarà la parròquia, qui se n'en cuidarà, etc. I després, jo saludo a cadascú. És a dir, cadascú ve allà davant, els que volen els saludo, els hi pregunto el seu nom, des de si hi ha nanos, algun jove, les persones, no? I després alguns llocs que, fins i tot els ajuntaments, no només per les persones que venen a l'Eucaristia, sinó per tota la gent del poble que vulgui, a motiu de la visita pastoral, han preparat a diferents indrets un pica-pica, que en diem, o un sucamulla, diguem-ne com vulgueu, no? Suposo que en aquestes visites a l'Empordà una de les coses que heu constatat i que la gent t'ha dit és la manca de capellans. Vull dir, perquè a moltes parròquies se n'encarrega un que en té vàries i no hi pot anar-hi ni cada diumenge ni a les celebracions com és habitual, no? Suposo que això també us preocupa, i com es preu una mica el relleu, aquests capellans que la mitjana d'edat són quasi 73 anys aquí al nostre bisbat. Quasi, sí. Certament. És a dir, però el nostre servei de l'Església, la missió que tenim, l'hem de realitzar amb els que tenim i amb les possibilitats que tenim. Esclar que és una qüestió que preocupa, sobretot de cara al futur, de cara a les vocacions, no? Aleshores, posaré una imatge. Antigament, un campanar volia dir un capellà. I ara seran 6, 7, 8, 4, 5, depèn, un capellà. 6 campanars, 7, 5, 4, 3, depèn, un capellà, que serà el rector de totes aquelles parròquies. És a dir, una mica allò de 6 en 1, o de 7 en 1. Com imatge, doncs sí, si abans hi havia un per un campanar per un capellà, o un capellà per un campanar, ara no. Ara per cada capellà s'ha de sentir responsable de tot un conjunt de parròquies. Què vol dir això?
Això vol dir que cal organitzar les parròquies d'una manera determinada que el mossèn, el rector, pugui exercir la seva missió, però que, esclar, a cada parròquia, per petita o gran que sigui, hi ha d'haver un equip que es responsabilitzi de la parròquia. Un equip que responsabilitzi tant d'allò que és més material, de l'església, d'obrir, tancar, de la litúrgia, com si hi ha algun catequista, com si hi ha algun nano, d'acord també amb el mossèn. Això és important perquè les parròquies, que tots estimem la nostra parròquia, volen continuar, no voldrien que es tanquessin. I a mi tampoc, jo tampoc no ho voldria, perquè ni que sigui un poble petit, que hi hagi parròquia vol dir un grup de cristians, vol dir que allà tota persona es pot trobar amb Jesucrist, pot escoltar l'anunci, pot ser consolat. És a dir, els infants, si n'hi ha, alguns podran ser batejats, podrem acomiadar amb esperança els nostres difunts. És a dir, la parròquia fa present Jesús. I per això és tan important, ni que siguin 2, 3, 4, 20, 25 fidels. Per tant, ens hem d'organitzar, a la mesura que sigui possible, perquè les parròquies puguin continuar. Ara, també és veritat que cal una corresponsabilitat de les parròquies. És a dir, una parròquia no pot oferir-ho tot amb els seus cristians. Ni formació, ni a vegades formació dels catequistes, ni potser catequesi amb tots els nanos, perquè n'hi ha pocs, ni amb els joves. Per tant, vol dir que aquests serveis pastorals, aquestes propostes pastorals de formació, s'hauran de fer en conjunt amb altres parròquies, amb agrupacions o per mitjà de l'arxiprestat, depèn de cada lloc. I que en un lloc potser es farà una cosa, en un altre es fa una altra. Exactament. Aquesta disponibilitat... Depèn de la història, depèn de la quantitat, diguem-ne, o de les persones que hi ha en cada parròquia, depèn d'aquell mossèn de les parròquies que tingui encomanades, depèn si hi ha equips. Una condició important no només és que hi hagi capellà, perquè el capellà, doncs, d'alguna manera, en comunió amb el bisbe, doncs, és un dels elements essencials de l'Església, que és la successió dels apòstols, la successió apostòlica que diem. Per tant, no és una qüestió burocràtica que hi hagi rector. No, és una qüestió sacramental, una qüestió molt important. Però, esclar, es necessita un petit equip, o un equip més gran, amb alguns llocs consell pastoral, però jo em refereixo a equips de responsabilitat concreta de les parròquies. I aleshores podem mantenir en vida totes aquestes parròquies. Enllaçant una mica tot aquest tema, també la manca de capellans, hi ha també tota la pastoral vocacional, molt suposo relacionada amb la pastoral de joves, la pastoral amb els joves. Hem fet aquest any la Pasqua Jove, Sant Pere de Galligams i Sant Daniel, que celebrava el mil·lenari. Penso que ha estat un acte molt reeixit amb el trídum pasqual, que hi ha hagut doncs, tota una sèrie de joves que hi han participat. No? Suposo que cal promoure també aquesta relació pastoral, vocacional, pastoral de joves. Com està la qüestió? La pastoral de joves, és a dir, l'acció amb els joves, aquest acompanyament, aquesta formació, que puguin tenir aquesta experiència positiva del que significa ser cristià o cristiana, és molt important. Esclar, no es pot fer a cada parròquia ni a cada lloc. Per tant, hi ha d'haver els arxiprestats, amb un conjunt de parròquies, algunes accions, algunes reunions, algunes propostes, però què els hi passa als joves? Que també necessiten experiències personals, però a molts altres joves. No? Llavors, la delegació de joves del nostre bisbat, que treballen molt bé, doncs sempre ofereixen tot un seguit de propostes, que són des de grups que es reuneixen habitualment, cada 15 dies, cada mes, no? De formació, a part de la formació per la confirmació i després de la confirmació, per la participació, per exemple, la Pasqua Jove, aquest trídum pasqual, que vol dir viure junts, el dijous al vespre, divendres i dissabte de Pasqua, la Pasqua Jove. Ara, a l'estiu, per exemple, l'experiència de Tesè, que l'any passat eren 80 nois i noies de Girona, a Tesè, i altres propostes que es fan durant l'any, vol dir que s'ha de fer un treball als territoris, certament, però els nois i noies també necessiten eixamplar i veure i descobrir que aquesta fe no és quelcom d'uns quants, que no és
diguem-ne, per impedir la llibertat, al contrari que és una experiència, és a dir, han de descobrir Jesucrist i Jesucrist es descobreix, i el que proposa, quan veuen que altres nois i noies també ho viuen, ho descobreixen, preguen, etc etc. I viuen la fe d'una manera jove, d'una manera contenta, d'una manera de participar en moltes altres activitats. Exactament. Per tant, diguem-ne, cal acompanyar, cal acollir des del territori, però també obrir, diguem-ne, les perspectives. No? I aquí dintre hi ha la pastoral vocacional. La proposta ha de ser molt senzilla. Jo penso que hem de ser capaços, i ja sé que l'ambient a vegades no ajuda, ja sé que a vegades les famílies són reticents, no? Però cal fer la proposta de dir, escolta'm, i per què no capellà? I per què no capellà? És a dir, tens una vida, només en tenim una, t'has de plantejar com la vols gastar. Quins són els objectius de la teva vida? És a dir, en el fons, jo crec que molts joves tenen la capacitat de generositat. Potser no els hi sabem transmetre suficientment, diguem-ne, aquesta possibilitat de vida que és l'exercici del ministeri del servei de capellà. És a dir, quan venen doncs, de pobles i de dir, mossèn, senyor bisbe, enviï'ns un mossèn, enviï'ns un rector, per què no en tenim i estem sense rector? I dic, però sí, no tinc ningú ara per enviar. És a dir, sí que hi ha un mossèn, però s'han encarregat de diferents pobles, no? De dir, bé, però què fem amb els joves, no? És a dir, tots en tenim responsabilitat. Quan a vegades els mossèns grans em diuen, no, allà a la residència, diuen, senyor bisbe, què passarà després d'un enterrament d'un mossèn? Com ens ho farem? No, em diu, com us ho farà? I jo els dic, com ens ho farem? Sí, per què? Com ens ho farem? No només nosaltres, sinó amb tota la gent. Com ens ho farem? Aquests últims anys heu ordenat diversos diaques permanents, no? Que moltes vegades fan missió, no diré de suplència, però sí que ajuden a les parròquies i aquesta agrupació. No? Com està el tema del diaconat permanent i quina preparació n'hi ha ja en aquest moment? Sí, tenim alguns bastants diaques permanents. És a dir, el diaconat és un servei, és a dir, ells són col·laboradors ordinaris i responsables, juntament amb el rector, amb el mossèn, amb el prevere, de les parròquies, d'aquelles parròquies que s'encomana al prevere, però també el diaca, com a servidor, doncs pot tenir una responsabilitat, i ha de tenir una responsabilitat ferma, no? N'hi ha uns 9, penso que estan ordenats, i se n'estan preparant, doncs, uns quants. Per tant, bé, ara el juliol, per exemple, un diumenge del juliol, jo ordenaré 2 diaques. Un, diguem-ne, en trànsit cap al presbiterat, que ha de ser ordenat abans de ser prevere, i un altre com a diaca, diguem-ne, permanent. I hi ha tot un seguit, que estan acabant els estudis a l'Institut Superior de Ciències Religioses, que també es preparen per exercir aquesta tasca. Quina és una mica la funció del diaca? Perquè moltes vegades aquí, a les nostres parròquies, hi ha el diaca com aquell que està al costat del capellà, que fa algunes qüestions de suplència, però no és ben bé això, no? Doncs quina és la missió específica que li correspon a un diaca, i en aquest cas un diaca permanent, com aquests que tenim actualment? A l'Església, el ministeri, el servei, és bisbes, preveres i diaques. El servei ordenat. Ordenat vol dir amb una missió concreta, específica. Aleshores, la missió del bisbe, cap i pastor de la diòcesi, la missió del prevere, col·laborador amb el bisbe, en comunió amb el bisbe a cada lloc on ell exerceix aquesta responsabilitat, i el diaca és d'aquesta dimensió del servei pastoral. Diaca vol dir servidor, és el que expressa més aquesta imatge de servei. Litúrgicament, per fer celebracions del baptisme, celebracions de la paraula, amb comunió sense l'Eucaristia, amb enterraments sense Eucaristia, amb matrimonis, també sense Eucaristia, però també participant d'aquesta responsabilitat pastoral com a formador, com aquell que anuncia i que ajuda a la formació dels cristians, aquell que acompanya infants, joves, i que també té
aquesta corresponsabilitat juntament amb la missió pastoral del prevere. Un dels altres temes que vostè ja ha insinuat aquí quan hem parlat de les parròquies és d'aquí aquest grup de laics, aquest grup que se'n responsabilitza una mica de portar la parròquia o portar una mica el seguiment, no? Suposo que és un procés llarg i important, doncs, perquè moltes vegades el laic diu no, jo no estic preparat, jo això no m'atreveixo a fer-ho. Com es pot anar formant i preparant també aquest laicat doncs, que pugui assumir tasques i de responsabilitat i tasques vol dir de servei a les pròpies parròquies, no? Com podem ajudar-ho? I també suposo que aquí l'Institut Superior de Ciències Religioses, el nostre bisbat, també. És a dir, hi ha una figura que hem anat dibuixant i que anem dibuixant, que fins i tot té un nomenament meu, que l'hem anomenada laic en missió pastoral. Hi ha tots els laics que també necessiten formació, que col·laboren. Però aquesta figura, d'alguna manera, és un col·laborador molt proper al rector. I el rector, o el prevere, li encomana, diguem-ne, tota una colla, en nom també del bisbe, de missions en una parròquia, en un conjunt de parròquies. Que pot fer un laic. Però exercint una responsabilitat de dir te n'encarregaràs en aquesta parròquia d'acollir les persones, de preparar la visita del mossèn, quan no hi hagi Eucaristia, si està prevista alguna celebració, de fer la celebració, d'acollir la gent, de posar-te en contacte, d'anar a veure els malalts, preparar la visita també del mossèn quan sigui necessari. És a dir, s'especifica un laic a missió pastoral vol dir per un temps, amb un nomenament, que participa de la responsabilitat del prevere i que té també aquesta missió que li encomana el bisbe. Per tant, seria un col·laborador més qualificat. Molt especial, qualificat. Un col·laborador qualificat al servei d'aquella o d'aquelles parròquies. Col·laborant amb el prevere o amb el diaca, també. Llavors, també l'altre element, l'altra dimensió és que laics, els religiosos o religioses que col·laboren amb la pastoral, sigui en la catequesi, sigui en el voluntariat de Càritas, sigui portant el jovent, sigui amb tot el que sigui en la litúrgia, també necessiten, tots necessitem una formació. Encara que aquests no exerceixin una tasca ja que se'ls ha confiat, però són per vocació baptismal, doncs membres i responsables de l'església de la parròquia. Per tant, també necessitem doncs, una certa i important formació. Primer, perquè missioners en som tots. I missió vol dir enviat. Vol dir que la responsabilitat d'oferir l'Evangeli, la proposta de Jesús, quina és la proposta de Jesús? És de tots. Meva primer, dels preveres, dels diaques, però de tot cristià. La vocació, el baptisme, és una vocació, és una crida, no és només per viure un com a batejat, sinó també és per anunciar aquesta experiència de ser cristià i el que això significa. Tot cristià és un testimoni, per tant també té aquesta responsabilitat. Una de les parts importants de la tasca de l'Església és tota l'acció social. Hem celebrat, enguany estem celebrant els 50 anys de la creació de Càritas Diocesana, no? La importància doncs, de Càritas és remarcable, no? Com definiria una mica també tot aquest treball que s'està fent des de l'Església Diocesana a favor dels pobres, dels necessitats i també d'aquesta crisi que patim encara, malgrat que els analistes macroeconòmics diuen que ens estem sortint, la realitat i els informes de Càritas no són ben bé aquests, no? És a dir, si es pogués posar un logo a les entrades de les parròquies, perquè tothom endevinés, diguem-ne, la missió de l'Església i de les comunitats parroquials, posaríem primer un logo amb un llibre, la Bíblia. Per tant, paraula de Déu, tot el que significa formació, tot el que significa coneixement de Jesús, per estimar-lo. Un altre logo seria un altar i una pica baptismal, per expressar els sagraments, les celebracions. Allò que nosaltres creiem i que vivim, ho celebrem. Un altre logo seria, o dibuix, seria, diguem-ne, aquell samarità que s'ajup per agafar aquell ferit a terra, o Jesús rentant els peus, m'és igual, que vol dir el servei.
I aquest servei es fa amb els més exclosos, amb els més marginats, amb els més pobres, aquells que en tenen necessitat, es fa amb els malalts, que és sovint la pitjor pobresa, es fa amb els ancians, es fa amb els infants i joves quan s'ajuda a educar-los en el temps lliure, es fa de moltes maneres. Càritas, diguem-ne, així com la predicació, la catequesi és fonamental, així com les celebracions són fonamentals, el servei als pobres, als marginats, als exclosos, és fonamental a l'Església i a les parròquies. Per això, jo acostumo a dir, ha d'arribar un moment que no tothom pot ser voluntari de Càritas ni treballar a Càritas. Tothom té les seves responsabilitats. Però tot cristià, tota cristiana del nostre bisbat ha de poder dir, i hauria de poder dir, jo sóc Càritas. No només aquells que treballen allà. O Càritas diuen, no, jo sóc Càritas, perquè me'n sento responsable, encara ara hi col·laboraré amb la col·lecta, ara hi col·laboraré amb l'interès, ara hi col·laboraré de la manera que pugui. Però, així com ha de poder dir, jo sóc responsable de la catequesi, jo sóc responsable de l'educació cristiana, jo sóc responsable que l'Església i la parròquia pugui fer unes celebracions. Jo sóc Càritas, jo sóc també responsable de Càritas. Ja anem acabant perquè el nostre temps se'ns acaba. La televisió té el problema del temps. Els organismes diocesans són importants, són eines que ajuden a establir programes, tasques pastorals que aneu fent. S'ha reunit fa poc el Consell d'Arxiprestes, el Consell Presbiteral, per preparar una mica també les prioritats o els temes del curs vinent. Quines són una mica aquestes eines o aquestes prioritats que volem establir pel curs ja 15-16? Començarem. Bé, les estem preparant, les prioritats o els objectius, no? Aquí cal tenir present que ja tenim marcades unes prioritats, no? Qui les marca? No només el bisbe escolta. Consell de capellans, Consell Presbiteral, Col·legi dels arxiprestes, és a dir, els que porten responsabilitat dels arxiprestats, delegats de les delegacions pastorals, grup, diguem-ne, o grups que ens reunim d'aquestes delegacions habitualment per preparar, per exemple, la jornada de la família. És a dir, hi ha una confluència de reflexions i de propostes que es recullen amb el que anomenem prioritats o objectius pastorals. Per aquest proper curs cal tenir present que d'aquí uns dies apareixerà una encíclica del Papa Francesc sobre l'ecologia. Divendres, si Déu vol. Que el proper curs, des del desembre, el Papa Francesc ha convocat un jubileu extraordinari de la misericòrdia. És a dir, per viure que Déu és misericòrdia. Es diu Misericordia Vultus, el rostre de la misericòrdia. Caldrà tenir present que a l'octubre hi haurà el sínode ordinari sobre la família. Caldrà tenir present tots aquests objectius que hem anat proposant a partir de les visites pastorals, no només de l'Alt Empordà, sinó de totes, i que hem anat treballant, diguem-ne, amb les reunions del Consell Pastoral Diocesà, del Consell Presbiteral, dels arxiprestes, és a dir, dels delegats i d'aquests organismes. Per tant, quines seran? Encara ben bé ho estem treballant aquests dies. Vostè ja ho ha insinuat i voldria simplement acabar aquesta nostra entrevista amb aquesta dir. L'any vinent el curs vinent està convocada pel Papa l'any de la misericòrdia, no? Com es preveuen els actes o si ja hi ha una previsió d'algun acte aquí a la nostra església diocesana? Un segur, que comença el 8 de desembre, perquè també és els anys que es va acabar el concili. Sí, 50 anys. Sí. 50 anys, i el tercer diumenge d'Advent, a totes les diòcesis, a les catedrals de les diòcesis del món, s'obrirà també a cada catedral el que se'n diu la Porta de la Misericòrdia. Com aquella porta que s'obre a Roma, doncs a cada catedral s'obrirà. Una de les portes que hi ha s'anomenarà la Porta de la Misericòrdia. Aleshores, per continuar, diguem-ne, la missió de l'Església, que jo, diguem-ne, definiria amb les 5 As. 5 As. A veure si me'n recordo. Que serien acollir les persones, anunciar
l'Evangeli, Jesucrist, acompanyar, ajudar o servir i anar. El que el papa diu, anar a les perifèries. Aneu. I que Jesús va dir, aneu. És a dir, són 5 A's, fixa't. Acollir, anunciar, acompanyar, ajudar, servir i anar. És a dir, no esperar només que vinguin, sinó anar a trobar persones, col·lectius. D'alguna manera, aquestes 5 A's defineixen que voldríem que aquests objectius expressessin aquesta missió de l'Església. Molt bé, doncs, moltes gràcies per estar amb nosaltres, per acabar també aquesta temporada d'aquest nou curs que hem acabat de Camí de Vida i ja emplaçant-nos pel setembre vinent, també tornant-nos a trobar amb el seu espai, el seu programa, a la seva església, que és la nostra, l'Església de Girona. Molt bé, moltes gràcies i desitjar un bon estiu a tots els que heu seguit aquesta entrevista i recordar que demà és Sant Pere i Sant Pau, les 2 columnes de la nostra església. Aquell que Jesús li confia de ser la columna vertebral de tots, Sant Pere, i fixeu-vos a qui ho confia, amb un que el va negar 3 vegades, però 3 vegades li va dir que el va estimar. I a Sant Pau, que primer era un perseguidor, cau del cavall perseguint els cristians, i després és el gran evangelitzador. Ho dic perquè mai un judici definitiu d'una persona no el podem fer. Molt bé, doncs, moltes gràcies i a vostè, si Déu plau, ens tornem a trobar la propera temporada i ja al setembre en Camí de Vida.